Sí. La primera cosa és agrair la resposta ràpida i imminent dels nostres representants del Partit Socialista a Madrid, tant diputats com senadors, perquè ens trobem ningunejats una vegada més, Borriana, en els pressupostos estatals. Així tenim unes necessitats i uns projectes que estaven avançats ja fa molt de temps, paralitzats com sempre. Es tracta bàsicament de l'espigó transversal i els dos accents que són necessaris, urgents i prioritaris per a la gent de Borriana i per a la regeneració de la costa de Borriana. I a més, també reivindiquem els edificis que són estatals que considerem que han de ser ja municipals, com es tracta de l'antic centre de salut i de l'escola infantil. Els pressupostos de l'Estat per l'any 2016, els pressupostos del senyor Rajoy del Partit Popular són per la província de Castelló i pel municipi de Borriana nulos en inversions en el tema del litoral de les nostres costes i de la regeneració de les platges de la província i sobretot en el municipi de Borriana. Una vegada més han comprovat com el Partit Popular anul·la totalment al municipi de Borriana d'inversions en la costa que són necessàries e imprescindibles, i així estem els diputats i senadors socialistes per reivindicar front a l'alcaldessa i a la corporació municipal una inversió justa i necessària com és la regeneració de la costa sur i del terme de Borriana. Avui estem així a Borriana per presentar esmenes als pressupostos del senyor Rajoy i del Partit Popular que olviden a Borriana i que front a això els diputats i senadors socialistes anem a defendre en Madrid una inversió com pertany al municipi de Borriana.